Hola, seguidors i seguidores del nostre canal. Aquí us deixem aquestes imatges que ens ha fet arribar en Marc Pons, de Porreig, d'aquesta trobada que es fa cada primer diumenge de mes a Perpinyà. El lloc on es troben és el pàrquing del carrer Furt. És una passada. El Marc m'ha comentat que hi ha més de 400 cotxes. Gaudiu-les. Vinga, històrics, fins aviat.